Canvis importants en el sistema sanitari. El govern ha modificat la llei de professions titulades de la salut per facilitar la incorporació de nous professionals en un context de marca de personal. El nou projecte de llei ja enviat al Consell General permetrà atorgar permisos provisionals de fins a 2 anys a sanitaris que no tinguin el certificat oficial de català, però que hagin fet almenys 10 anys d'escolarització al país. També es facilitarà l'exercici professional a persones amb titulació estrangeres reconegudes per a estats de la Unió Europea o l'Associació Europea de Lliure Comerç, com Espanya, ampliant així la base de contractació. A més, es triplica el límit d'exercici de curta durada, de 30 a 90 dies anuals, i s'obren vies per renovar autoritzacions especials en situacions de dèficit greu de personal mèdic. En els darrers 2 anys s'han acreditat 502 professionals sanitaris per treballar a Andorra, i amb aquesta reforma es pretén garantir la continuïtat i qualitat de l'atenció. Què us sembla aquesta reforma? Ho llegim en comentaris. I no t'oblidis de seguir-nos per més actualitat.